La revista d'art i poesia El Llop Ferotge, que dirigeix Jorge Morales, acaba de publicar la seva 10a entrega. Després d'haver-la presentat a Barcelona i Girona, ara era el torn de Blanes. L'acte, que va aconseguir aplegar un bon grapat de gent, es va celebrar a la Fundació Àngel Planells. De fet, la sala es va quedar petita en la presentació de la publicació literària. El Llop Ferotge dedica aquesta nova entrega al poeta mexicà Mario Santiago, que juga un paper molt destacat en una de les obres més emblemàtiques de Roberto Bolaño. Mario Santiago es el protagonista, coprotagonista juntament de Los Detectives Salvajes, ¿no? Ya tú sabes, Arturo Vela, ¿no? y Ulises Lima. Y después de llegir Los Detectives y de llegir el conjunt de la obra de Roberto Bolaño, sempre havíem sentit també la curiositat per conèixer aquest altre partner, no? d'aventures i de literatura, que era Ulises Lima, personatge real. Per tal d'abordar l'obra de Mario Santiago, el Llop Ferotge compta en aquest número 10 amb una semblança feta per l'escriptor mexicà Juan Villoro i una ressenya d'Orlando Guillén sobre l'obra poètica de Mario Santiago. A més, altres autors com Ignacio Baxter i Rodrigo Díaz analitzen l'obra d'aquest poeta mexicà. Tot aquest dossier es complementa amb material fotogràfic i un poema inèdit que la vídua de Mario Santiago ha cedit al Llop Ferotge. En aquest nou número també s'hi pot trobar El vell estiu, una selecció d'articles i assajos sobre l'estiu i l'art que pren com a punt de partida la novel·la homònima de Cesare Pavese. Entre d'altres autors hi podrem trobar Alexandre Núñez d'Oliveira, Jaume Puig, Abel García Roura, Lluïsa Faixedas i Joana Ramos. La vitalitat d'aquesta revista d'art i poesia és doncs encomiable, ja que no és gens fàcil portar a bon port iniciatives d'aquest tipus. És complicat perquè no és rentable. I tu saps que la gent, ningú pot moure's, a menys que siguis tu fill d'un multimilionari o que visquis de rentes. Una persona no pot dedicar-se a coses que siguin improductives, a menys que estigui una mica boig, com jo. Bojos o no, els responsables del Llop Ferotge continuen apostant per la literatura i ja tenen en el cap el tema del proper número, l'humor, la sàtira i l'ironia a la literatura. A més, ja han començat a publicar una col·lecció de llibres de poesia. La primera entrega, Peces Mensajeros, d'Edu Sibori, que es presentarà el proper 23 de novembre a la llibreria 22 de Girona.